Necessito el carnet de la UAB per entrar a la biblioteca? L'accés a les biblioteques de la UAB és lliure. Podeu consultar els horaris a la pàgina del Servei de Biblioteques. A la UAB també hi ha sales d'estudi obertes durant les nits, festius, caps de setmana i horaris especials restringits. Per accedir a les sales d'estudi en aquests horaris, és imprescindible portar el carnet de la UAB. I si ets de la UAB però encara no disposes del carnet, pots accedir amb el full de matrícula i amb un carnet identificatiu.